Ariadna Vieira va actuar fent de talonera dels Buhos, sent aquesta la segona vegada que actuava a Barraques. La primera va ser amb només 16 anys. Aquesta ja amb un EP a les esquenes. Ariadna va aconseguir fer passar una magnífica estona al seu públic amb la seva actuació en les que va interpretar els sistemes del seu EP. El grup Buhos va ser l'escollit enguany per tancar els concerts de Barraques de les Fires i Festes de Roses, sent la seva actuació de dilluns la tercera del grup a Roses, en aquesta ocasió per presentar el seu últim disc, La nit està que crema. Intentarem fer un bon espectacle i una bona festa. Amb aquestes paraules va començar Guillem Soler cantant del grup, però es va equivocar totalment, perquè no ho varen intentar, ho varen aconseguir, ja que el públic es va contagiar del seu ritme.